Per què em presento amb la candidatura de Xavi Domènech, de l'equip del Xavi Domènech, amb tu Més Podem? Doncs la veritat és que el primer motiu per presentar-me, evidentment, és el propi Xavi Domènech, que és el secretari general. Crec que venim d'una etapa bastant fosca, d'una etapa on no han funcionat les coses a Podem Catalunya, amb una secretaria general massa personalista i que no ha funcionat, i que a més no s'han complert els projectes i les propostes i programes promesos en la campanya electoral del 2016. Realment, quan alguna cosa no funciona, evidentment s'han de fer canvis. En aquest cas, jo entenc que el Xavi Domènech pot ser la persona de consens que porti aquests canvis a Podem Catalunya, que porti una estabilitat política i que faci que tornem a crear i a pensar una eina política potent en la qual ens sentim representats, la gent que venim dels cercles, la gent que estem treballant amb la militància, que estem treballant amb el voluntariat i que estem treballant amb els moviments socials. Crec que necessitem una persona com ell que realment pugui portar-nos com a partit polític a una nova etapa. Una etapa on Podem es consolidi com una eina forta del canvi, una etapa, evidentment, que en cap moment ha de significar ni pot suposar la dissolució de Podem. Això crec que tots i totes ho tenim molt clar. Podem ha de ser fort, Podem ha de ser arrelat en la societat civil, Podem ha de treballar amb tots els moviments socials i on hi hagi una necessitat, on hi hagi un dret social que s'ha de defensar, allà ha de ser-hi Podem, amb la sanitat pública, amb l'educació pública i amb totes les eines que ens serveixen per això. Per què més estic a la candidatura? També estic per gent com la Conchi Abellan, per activistes que s'han deixat la pell des del 2014 amb nosaltres. A la Conchi la conec des que també vam fer l'assemblea Rubí, l'assemblea Intercercles Catalunya del 2014, que vam preparar amb molta il·lusió, que va ser tot un èxit. També vam coincidir amb el tema de la marxa del canvi, on vam aconseguir omplir més de 30 autocars per anar a Madrid, més de 10.000 persones. Tots aquests reptes que hem anat aconseguint, tots aquests reptes que hem anat superant, amb gent com la Conchi Abellan, amb gent com l'Àlex Guerrero, amb gent com la Maria Pozuelo, amb gent com l'Anna Carla, tota aquesta il·lusió desbordant són motius més que suficients que em fan estar en aquesta candidatura. També, evidentment, estic en aquesta candidatura per al tema de les personalitats polítiques que tenim a Podem. Tenim una Mar García Puig, una Yolanda López, un Òscar Guardingo, una Alicia Ramos, persones sobradament qualificades que estan a les institucions i que ens representen. Són persones amb les quals també em sento identificat i que crec que realment li donen molta qualitat en aquesta candidatura. Per totes elles, jo també estic aquí recolzant. I per part meva, ja sabeu, la majoria de persones crec que em coneixeu, soc una persona bastant vital, que he treballat molt amb el tema del voluntariat i amb el tema de participació. Crec que he portat tot el que he pogut de forma desinteressada, de forma altruista. Són 4 anys de vivències molt fortes des dels cercles i amb la militància. I aquí és on jo puc aportar la meva experiència i el meu granet de sorra en aquesta candidatura. Crec que amb això podeu tenir una idea del que és la meva vivència. Vinc també d'haver treballat bastant amb el món sindicalista i amb el món de la sanitat. Soc una persona que pot aportar moltes coses en algun d'aquests aspectes, però sobretot crec que també puc fer o puc col·laborar amb aquest gran equip, amb aquests grans companys i companyes i amb el nostre secretari general, esperem que sigui el Xavi Domènech, d'aquesta, per mi, una molt bona candidatura com és Amb tu Més Podem.